El cafè és el producte alimentari que ens serveix de bon matí per activar-nos i per afrontar la jornada. Precisament l'aroma del cafè ha inundat la sala de la cooperativa L'Amistat pocs minuts abans que comencés la sessió de l'aula d'extensió universitària. Els alumnes es concentraven davant la màquina que manejava el barista calellenc Xavier Bosmonar, encarregat d'oferir una degustació de cafè gentilesa de Cafè Saula. El seu director general, que ha seguit tot el negoci familiar fins convertir-lo en referent dins el mercat cafeter, era el conferenciant de la xerrada que tenia per títol Del cafè verd a l'espresso. El meu pare va sortir de Calella i de molt jove i llavors doncs, va començar a posar un torrador a Barcelona i bueno, de res, doncs, avui dia doncs, bueno, doncs, som una, bueno, tenim 50 treballadors i continuem, després de 60 anys, continuem amb bon ritme. El cafè dona feina a més de 120 milions de persones a tot el món. De fet, és el segon producte en importància després del petroli. Aquestes han estat algunes de les curiositats que els alumnes de l'Aula d'Extensió Universitària de Calella han pogut conèixer a la sessió d'aquest dimecres sobre la producció, distribució i consum del cafè. Cafè Saula va néixer l'any 50 i en 6 dècades el negoci familiar ha crescut fins a produir actualment 1,2 milions de quilos de cafè l'any que es distribueixen pel mercat català i espanyol. Espanya ocupa el 19è lloc del rànquing mundial pel que fa al consum de cafè amb 4,5 quilos de cafè per persona a l'any. Finlàndia és el primer país consumidor amb 12 quilos per persona a l'any. L'oferta de Saula, dirigida al consumidor final, també atén paladars més exigents. El 80% per hostaleria. Bàsicament, servim el món de l'hostaleria, però també doncs, bueno, tenim cafè doncs, a l'alimentació, doncs, a supermercat. L'industrial no és conscient moltes vegades que la gent avui dia té una cultura gastronòmica i s'ha culturitzat molt i té cada dia més bon paladar. I aleshores se li té que donar un bon producte perquè la gent el sap reconèixer. El director general d'aquesta empresa, nascuda a Calella, ha explicat la història i evolució del cafè, tot recordant que Espanya va ser monopoli fins als anys 80. L'Estat subministrava tres tipus de cafè i els distribuïdors l'havien de torrar i vendre'l al preu que fixava el mateix govern. Als anys 80 la cosa ja va canviar i amb la liberalització del mercat els productors ja poden comprar el cafè a qualsevol lloc del món. Va ser el moment en què el sector del cafè es comença a especialitzar. A banda de la seva dedicació a l'empresa, Lluís Saula és l'autor del llibre Darrere d'una tassa de cafè, on comparteix els seus gustos quant a la varietat de cafè que més aprecia i el seu moment a l'hora de prendre'l. El meu preferit és el Bourbon, el Premium Bourbon, que és el que estan servint aquí. Home, a mi m'agrada molt dos moments al dia, més després de l'esmorzar bàsic, després del dinar també. I a la nit, si tens una nit llarga, també, però si no és tan llarga, doncs, bueno, potser doncs, un bon descafeïnat també va molt bé. Actualment ubicada a Sant Feliu de Llobregat, va néixer l'any 1950 a iniciativa de Lluís Saula i la seva esposa, Maria Teresa Puig. El negoci familiar, després de 6 dècades, s'ha acabat convertint en una de les empreses més prestigioses del mercat. El clàssic del dramaturg Josep Maria de Sagarra, La Rambla de les Floristes, ha arribat a l'escenari de l'Orfeó Calellenc en el marc del concurs de teatre amateur Premi Ciutat de Calella. A dalt de l'escenari hem pogut veure els membres de la companyia barcelonina Teatre pels Descosits, amb la direcció de Toni Navarro. Els calellencs han pogut gaudir d'una comèdia costumista de mitjans del segle XIX. Amb girabol de barrets i ronçament de cames. Com que en tinc prou de diners, no em cal ser Bernat Pescaire i no m'importa ni gens ni gaire el que pensi dels demés, que per senyalar la llana i dir bunyol al bunyol, més m'estimo seure, estar sol i fer el que em doni la gana. Oh, quina vergonya, anem-se'n de seguida. La feia descarada, però tant, i ja que hi una dida. No te n'adones que m'està insultant? Puiggròs, contesta. Bé, m'està bé per asa. Demanaré el divorci. M'està bé. Jo l'abocada de la reina de casa no faig els cantos pel carrer. Una
consolació, la broma ja dura massa. Ho sento per vostè, senyor Puiggròs. Puiggròs, aquesta dona m'amenaça. Escolti, això és la Rambla de les Flors. I és de tothom. De les persones tristes i les alegres, del tornat i el cru. I la Rambla també és de les floristes. I és més del nostre cor que de ningú. Si abans vaig vendre roses, ningú em priva de tornar a vendre roses com abans. I les passes m'han dut cap a la Rambla i aquí em tens. I ja ho veus, ja està explicat. Que te'n recordes de tu? I de l'enveja que tenia de tu i del teu parlar? I de les castanyoles? I d'aquell jove que em semblava tan maco i tan ben parlat? Ai, l'honor. Sí, me'n recordo. I he pensat molt. La Rosa l'ha saludat? Sí, sí, ja me n'he donat. Sembla una bona dona. Ai, és una fura! No és pas tan dolent. És una dona indecent, molt més del que s'afigura. La conec perquè si algun dia anem a missa a Belén, amb la dona li comprem les flors del mes de Maria. I com que jo no sóc tibat, i ella és de mena xerraire, de seguida es pren un aire i s'agafa unes llibertats. Ara mateix no pot d'estar-se de dir bon dia, sense mirar la companyia ni respectar els sacerdots. La Rambla i jo no hem d'apartar-nos mai. I quan sigui una vella corsecada, i amb tot aquest cabell pensit i blanc, em trobaran al peu de la parada, com si jo hi defensés la meva sang. I els que passin i em vegin sense vista i trevolant-me el pom fins a la mà diran: guaiteu, l'Antònia, la florista, ja no pot ni cridar ni caminar, i xeruga com és, plena de noces i dolors, encara té prou cor, fidel a la parada de les roses. Fins que la vingui a recollir la mort. Ja es pot veure a la sala d'exposicions de l'Ajuntament Vell l'exposició Illes de Fang, una mostra organitzada pels ceramistes del taller de ceràmica del Museu del Càntir d'Argentona. Aquest dissabte s'ha fet la inauguració oficial d'aquesta exposició, a la qual han assistit moltes persones atretes pel món de la ceràmica i el fang. Durant el recorregut per la mostra es poden veure diferents escultures de diferents estils, algunes més clàssiques i d'altres menys convencionals. Fang es pot veure de dimecres a dissabte de 5 de la tarda a 8 del vespre i els diumenges i festius d'11 a 2 del migdia.